Bé, anem a fer un joc de la Guerra de les Galàxies, en la qual tenim una nau. Els ovnis i els meteorits els haurem d'anar esquivant. Per fer-ho tinc que anar a projectes, anem a crear un projecte nou, li direm com a la pel·lícula Star Wars. I aleshores el que necessitem aquí a l'escreen és primer una disposició horitzontal, el contenidor aquest, en el qual posarem dos etiquetes, dos aquí dintre del contenidor i un botó. Ha d'entrar aquí dintre, aquí, perfecte. Després tinc que anar al llenç, n'agafo un i dintre del llenç, per a que càpiga i poguéssim veure-ho millor, li puc posar amplada automàtica i alçada omple el contenidor per tindre més lloc. I aquí hem d'agafar 7 icones animades. 1, 2, les posem on siga, 3, 4, 5, 6 i 7. També tenim que posar una bola i també tenim que anar a carregar els arxius. Ara pujarem els arxius. Ja tinc ara carregats els arxius, tenim la icona animada. Bé, em fa falta també, aquí a interfeix d'usuari, em fa falta un notificador i em fa falta a sensors un rellotge, que també l'afegeixo. Val, ara anirem per l'escreen de posar això centrat, centrat. Després, contenidor horitzontal també el posem centre, centre. La etiqueta 1 posarem aquí els punts. Posarem punts, li posarem mida més gran, que siga per exemple 20. El color de la lletra podem posar-ho de color blanc, ja que es veurà millor. Aquí al screen han de posar una imatge de fons, la de fons de l'espai, que així ens anirà millor. I aquí al contenidor també la imatge de fons de l'espai, perquè així ho tindrem tot arreglat. En l'escreen desconnectem este botó i estos dos últims en l'escreen per tal de tindre més espai. Val. Seguim, estàvem aquí l'etiqueta 1, l'etiqueta 2 llevaré el text i posaré 0, 0, que seran els punts, també li poso 20 de mida, el color blanc, m'anirà bé que el fons, i el botó d'aquí serà el botó d'iniciar la partida. Pues posem iniciar, li puc posar també una mida de 20, li puc posar negreta per a que es veiga millor, i aquest és el botó en el qual engegarem la partida. Tornem al llenç i ara tenim que buscar les icones. Agafo una qualsevol i aquí li posarem meteorit. Meteorit. Este meteorit és gran, doncs hem de posar les mides de 100 píxels d'alt i 50 d'ample. Necessitem 4 meteorits, doncs un altre meteorit, li poso el mateix, amplada 50 píxels, alçada 100 píxels. Ja tinc un altre meteorit, agafo un altre, el mateix, meteorit, amplada 50, alçada, aquí 100. I ja falta un altre meteorit, doncs el mateix meteorit, ok, amplada 50, alçada 100. Ja tinc els 4 meteorits, ara em farà falta una altra icona animada,
una d'aquestes que no haguéssim gastat, i li podem posar, per exemple, l'OVNI, aquest OVNI, que és molt gran, li posem d'amplada 100 píxels i d'alçada 50 píxels. Ja tenim aquí la nave dels malos i ara un altre dels... per al coet. El coet també li posarem una amplada de 50 píxels i alçada 100 píxels. Ara és al revés, per tindre-ho més adequat a la mida. Tenim aquí la nau i ens faltarà esta icona d'aquí, la última. Ara buscarem quina és, la que no hem gastat. La 6, la icona esta 6, que esta la reservem per posar el terra. El terra és simplement una línia que han de posar per dir-li on perdem. Aleshores, aquesta línia l'han de posar d'una manera curiosa, li han de posar d'alçada només un píxel per a que no es puga veure, però que sí que estiga, i d'amplada ompli el contenidor. Aleshores, este seria el límit inferior d'esta icona animada. Aquí tenim estas d'aquí, esta és esta, i esta és la de la línia, la icona animada d'aquí. Ens falta aquí la bola que li canvio el color per un color blanc. Em falta aquí, en el llenç, tenim imatge de fons, el fons de l'espai, i així ja ens queda més bonic. I em faltaria al rellotge canviar l'interval de temps de 1000 a 1, que quede en 1. I amb això tindríem ja tota aquesta primera part feta i passaríem a la part de blocs. Però per aclarir-nos hem de canviar els noms, perquè aquí no serem icona animada. Si és un meteorit, és la nau, el coet, aleshores cal canviar el nom d'algunes etiquetes. Per exemple, esta és la dels punts, aquí tindria que canviar-li, li posaré et i punts, per saber que és la dels punts. Després, este botó, encara que només n'hi ha un, per a que quede clar, poso btn iniciar. I així no hi haurà dubtes quan féssim la part de blocs. Ara aquí els meteorits, si este és un meteorit, què tal si li posem de nom meteorit i així no hi haurà meteorit 1. Per dir-li un nom, aquest és el meteorit 2. I així serà molt més fàcil saber de què estem parlant. Meteorit 3. Este és l'OVNI, doncs li poso OVNI. Este d'aquí, meteorit 4. L'ordre no influeix aquí de com ho posem, sempre que estiga dins del llenç. Després, aquí és el terra, doncs li poso aquí el terra. Aquí és la nau, doncs posem el coet. I així ara serà molt més fàcil el poder programar quan passéssim aquí a blocs. Aquí a blocs anem a screen, anem aquí al... Ojo, este no és. Screen 1 inicialitza. I aquí tenim que anar a buscar el terra, cridarem al terra per canviar la posició. Mou a xy, x per la coordinada horitzontal, li posem valor 0, i la coordinada y li posarem aquí al llenç l'altura. Agafo el qualsevol d'estos de color verd, li poso aquí alçària. Després quedarà el coet. Busco el coet i tornem al mateix. El mourem el coet aquí. Li posarem
també el llenç, una d'estes tenim que fer operació matemàtica de dividir aquí. La x dividirem entre 2 i agafarem un d'estos, duplico, posaré aquí i en lloc d'alçada és amplada. I l'altre duplico i aquesta serà la coordenada i l'alçada. Ara, seguixo, tinc el terra, el coet, ara fer l'OVNI. L'OVNI, tornem a agafar el mou XY i li posarem l'alçada i el número 0 de matemàtica i després anem al rellotge i assignarem el rellotge 1, el temporitzador actiu fals, en lògica fals, la bola 1 visible, la bola 1 visible, un segon, a veure, la bola 1 visible, ja estava aquí, no? A veure, un segon, sí, estava aquí, la bola 1 visible, també fals, després poso el meteorit, el 3 també l'assignem visible, el faig visible i també fals, este el duplico i poso un altre meteorit, per exemple el 4, i que siga visible fals. Ara anem a la bola i busquem quan la bola estiga, ara este d'aquí, el duplico, el col·loquem aquí i ja tenim este bola visible fet. Ara anem a per un altre. Anem a per l'OVNI, quan l'OVNI toqui la vora, cridarem a l'OVNI que es moga aquí les coordenades matemàtiques 0 i aquí una suma haurem de fer que siga OVNI, la coordenada y, que es va anar pujant i baixant, OVNI, a veure si la podem entrar, esta no és, l'altra, el OVNI, la I, i aquí li sumarem 20 cada vegada, i així s'anirà movent. Aquí posem 20, i ja tenim este bloc fet. Ara anem a per més. Ara anem a per el bloc del botó. El botó, quan fem clic en el botó, anem a fer-ho gran, que es veiga bé. Anem aquí, sí, llavors, si no. Tenim, primer que res, quan apretem el botó, han de fer un comparador de textos per a que modifique el text. Quan el botó iniciar aquest, agafo un, poso text. Si el botó de text és igual a iniciar, que voldrà dir que haurem apretat el botó, canviarem el text quan comencem la partida per poder dir reiniciar. Aleshores, si quan apretem
és igual a iniciar, aleshores li direm que faça que es modifiqui el text i es posi el text que siga ara, en lloc d'iniciar, que siga reiniciar. Així el botó canviarà de text. També el rellotge li canviarem el set temps habilitat, aquí. El temporitzador habilitat i li direm que és veritat. Aquí és veritat. De tal manera que quan comencem, en lloc del botó que posa iniciar, posarà reiniciar i el rellotge començarà a funcionar. Si no, el botó text ha de posar... Quin text ha de posar? Pues ha de posar el botó el text d'iniciar, que és el que tenim apuntat. El rellotge no l'habilitarem, aleshores tenim que posar ara que és fals. I els punts també tenim que anar modificant l'etiqueta dels punts. Tinc que canviar els texts dels punts. Aquí agafo este mateix, que costa menys que trobar-lo. Li dic aquí el text de l'etiqueta punts. Li direm que és 0, perquè comencem en el valor de 0. Després farem que el meteorit siga visible. Busco un meteorit i li direm, agafo un arreu i li dic meteorit visible i que siga fals. Duplico. Ara este també el duplico perquè li diré també a l'altre meteorit i així no es veurà. Així quan comencem no tenim tots els meteorits de cara. I li direm també que la bola visible fals. La bola visible també fals. I després cridarem al meteorit per a que vagi canviant de posició aleatòria. Anem a començar per el meteorit 1 i anem a cridar-lo perquè es moga el meteorit 1 de forma aleatòria. Per això necessito la matemàtica i un valor aleatori entre, aquí, la x entre el valor 0 de x, que seria l'horitzontal, i l'etiqueta del llenç. Agafo este de amplada. També posarem aquí abans d'això d'entrar posarem també aquí en matemàtica una resta per tal de poder-ho modificar millor. A veure, posem aquí dintre el sens el tirem a la basura i ens amplada 1 menys el meteorit 1 amplada. Ojo, este tampoc, un segon. Meteorit 1, agafo un arreu, aquí. Amplada. I este el tenim. Ara, quan ja tenim falta la i, que aquí la i és 0, i ara simplement anem duplicant este bloc, el poso aquí, i li dic que és el meteorit 2, meteorit 2. I el mateix per als altres meteorits. Ara segueixo, tinc més meteorits, això puc apartar-ho per a que no em moleste, i segueixo, duplico, poso meteorit 3, meteorit 3. Duplico i dic meteorit 4, meteorit 4. Després crido a l'OVNI
aquí tinc l'OVNI i el crido a que es moga a la direcció, aquí un segon, aquí, a 0, 0. Aleshores poso 0 aquí, 0 aquí, i amb això completem este bloc, que és tot això d'aquí. Molt bé. Ara necessitem dir-li que la nau es mourà quan estigui el rellotge en marxa. Anem a fer-ho aquí gran, perquè es veiga bé. Aleshores hem de posar una condició sí, aleshores. La primera condició ha de ser que el rellotge estigui activat. Aleshores tinc que buscar el rellotge i que tinga el temporalitzador habilitat. Després, aleshores, el coet es podrà moure a la X i es podrà moure a la esta X actual. Molt bé. Ara agafo un altre bloc que anem a dir-li que el coet només podrà disparar quan estiga funcionant el rellotge. Aleshores agafo este que havia posat, tinc que posar-li una condició, un altre de sí llavors, aquí, la condició si el rellotge està funcionant, aleshores podrem disparar, per la qual cosa tinc que cridar a la bola aquesta, la cridarem per a que es moga xi, fem-ho gran per a que es veiga millor, i que es moga. Aquí, per a que es doni la sensació que dispare, el que farem que vaiga coordinat amb el coet, perquè així la bola, quan es vaiga movent, coincidisca amb el coet. Aleshores li direm que es moga coordinat amb el coet, li posarem també matemàtica aquí, que sume la coordinada del coet, el coet que és la X del coet, i per a que quede centrat i al mig li sumarem la meitat de l'amplada del coet i així quedarà ben centrat. Aleshores torno al coet, agafo el coet, l'amplada, però tinc que dividir-lo entre dos, com que necessito la divisió, aquí està, poso l'amplada, la que siga, la del coet, els 50 píxels, i els dividiré entre dos. I així la bola, encara que vaiga independent, pareixerà que coincideix amb la nau perquè estarà centrada amb la nau, amb el coet. La bola va a banda, però dona aquest efecte. Aleshores aquí, per a que el coet vaiga pujant perquè la bola vaiga pujant, tinc que buscar la coordenada I del coet i aquí està, i tinc que restar -2 per a que vaiga pujant. Aquí li poso l'operació de resta, la que tinga la coordenada X, i aquí restarem el número, per exemple, de 20. Això podem modificar-ho si volem que vagi més ràpid o més lento, però també podem regular la velocitat en un altre lloc. Ara anem a la bola i anem a dir que siga visible, sempre que està el temporitzador habilitat, li direm la bola visible, aquí tindrem bola visible que siga veritat, cert? Li direm la velocitat de la bola, aquí no va estos, aquí va un número, puc agafar este, i aquí la velocitat ja puc modificar-ho, pots posar 50, i després l'angle, aquí tinc que buscar la direcció, li posarem 90 graus i així anirà perfecte. Ara anem a la part dels meteorits, la qual la podem programar com vulguéssim. Tenim que dir-li que quan el rellotge, a veure, anem a buscar el rellotge, quan el rellotge, fem-ho aquí gran,
I així podem veure-ho. Ara posarem aquí una condició, si aleshores. Aleshores nosaltres tenim la condició, tenim que els meteorits 1 i 2 es veuen tot el rato. Aleshores tenim que buscar els meteorits 1 i 2, els meteorits, aquí tenim meteorit aquí baix, perquè este estarà visible del principi. Aleshores, este tenim que establir que s'anirà movent de dalt cap a baix i tenim que posar de matemàtica una suma aquí perquè vagi movent-se el meteorit. A veure, meteorit 1, aquí tenim meteorit 1 i aquí puc fer que vagi més ràpid o més lent, això ja és qüestió de veure si volem fer-ho fàcil amb un 5 i si voleu fer-ho més difícil se posa un 10. Tenim que el meteorit 1 i el 2 es veuen des del principi i aleshores posarem la condició de que, per exemple, si faig tants punts, que aparega el 3 i el 4. Aleshores ho tinc que posar, si faig tants de punts, com que aquí tinc que posar l'etiqueta, tinc que posar el major que, aquí este, l'etiqueta dels punts, és esta, l'etiqueta dels punts, li tinc que dir, si els punts, aquí tenim, si els punts són majors que, posem una puntuació, per exemple, 10 punts, o 15, el que vulguéssim. Quan tinguéssim 10 punts, aleshores apareixeran els meteorits 3 i 4 com a visibles. El meteorit 3 el farem visible. Agafo un meteorit 3. Agafo. Estava allà dalt. Torno. Meteorit 3, que està aquí, el visible, aleshores posarem que si passem de 10 punts, el meteorit 3 esdevindrà visible. I el meteorit 4 també el podem activar o podem posar una altra condició. Això com vulguéssim podem posar. Si fa... Per exemple, aquí podríem afegir la condició, una altra de si fa 15 punts, doncs que aparega el meteorit 4. Però bueno, anem a simplificar-ho. Aquí tenim el que apareix visible, però també hem de regular el moviment dels meteorits. Ara el moviment dels meteorits va de dalt cap a baix, com que és la coordenada I, i tinc que posar-la també aquí per dir-li el moviment del meteorit 3, que tenim que sumar-li 5. En matemàtica tenim que posar la suma de 5 al meteorit 3 i el mateix al meteorit 4. El meteorit 3 a la I li sumem una quantitat, per exemple, si posem 10 anirà molt ràpid, és un poquet difícil. En 5 va bé. Si voleu fer-ho més difícil, s'augmenta la velocitat i ja està, però en 5 ja està bé. Aleshores em posa la condició de que quan comença el rellotge, que és quan iniciem la partida, si fem 10 punts, el meteorit 3 i 4 apareixen visibles i comencen a moure's. El meteorit 1 i 2 comencen a moure's des del principi. I ens faltaria ara l'OVNI. L'OVNI m'ho l'han deixat i aquí també podem posar això, l'altra condició per a l'OVNI. Podem posar un sí aleshores per aquí mateix i posarem el mateix, una condició de si l'etiqueta està de punts supera aquí. Per exemple, si l'etiqueta de punts supera els 15 punts, que aparega aleshores ja, per fer-ho més difícil, l'OVNI, que l'OVNI es movent d'esquerra a dreta, com que aquesta serà la coordenada X. Aleshores, l'OVNI, aquí està, en X, hem d'anar sumant-li 5 punts. Doncs aprofitem un d'estos mateix de suma i ho canviarem després. Li posem aquí, però posem aquí l'OVNI i la X, perquè si no, no anirà. Aleshores, quan supera 15 punts, l'OVNI se movent d'esquerra a dreta
I si vull fer-ho un poquet més difícil, quan supere, posem per cas 20 punts, que l'OVNI vaiga aquí més difícil, li poso 10 i aleshores anirà més difícil. Això ja després és qüestió de calibrar-lo. Si veu que és massa difícil, es baixa aquests valors perquè siga més fàcil. Però ara hem posat que l'OVNI aquí serà un poquet, s'anirà movent més. I també podem posar que l'OVNI estiga movent-se més lentament al principi, com que podria posar a l'OVNI aquí, que quan comença, doncs jo què sé, posem-li més 3 i anirà més lento, o més 2, perquè siga més fàcil. Aleshores, l'OVNI, quan comença, la partida sortirà el meteorit 1, meteorit 2 i l'OVNI. L'OVNI anirà poquet a poquet, movent-se a 2, quan passem de 15 punts augmentarà la velocitat i quan passem de 20 augmentarà la velocitat, molt més. Amb això haurem completat este bloc. Ara anem a fer el bloc de les col·lisions. Anem a posar les col·lisions, anem a, per exemple, el meteorit 1. Quan el meteorit xoque, el meteorit 1 xoque, li anem a posar les condicions. La primera condició seria un sí aleshores, que seria si el meteorit 1 xoca amb el terra, aquí xoca amb altre, si el meteorit 1 xoca amb el que aquí fa falta el terra per dir que ha acabat amb el terra, perquè voldrà dir que el meteorit no ha enganxat la nau, però ha arribat baix de tot. Aleshores, què ha de fer? Ha de tornar a la posició inicial. O sigui, té que començar a la posició superior i té que moure's a la direcció, aquí s'ha de moure a la direcció. La X serà la part horitzontal i serà un valor aleatori. Tinc que fer un random, un valor aleatori, aquí, un valor aleatori, entre un valor mínim, que seria el 0, i un valor màxim, que seria entre la resta, entre el que és l'amplada del llenç, menys l'amplada del llenç, aquí, i aquí tinc que fer una resta matemàtica. Ara està la resta. Aquí. Entre el que és l'amplada del llenç i l'amplada del meteorit. Aleshores, l'amplada del meteorit la tenim aquí. Ara tinc l'amplada i la coordenada i 0 perquè comença de dalt cap a baix. I ja teníem la posició aleatòria del meteorit. Ara hem de dir què passa si el meteorit toca la bola. O sigui, si la bala encerta el meteorit i toca amb la bola. Aquí tenim, a veure que aquí no està la bola. Aquí està la bola. Vale, pues este el tirem aquí fora. I la bola, anem a buscar-la, aquí està, bola 1. Pues si xoca amb la bola, hem de posar l'altra condició, que és que el meteorit, el mateix, que es moga entre aquí, este 0, però posarem que ens dona punts. Això és l'etiqueta de punts. L'etiqueta de punts li assignarem un text perquè ens vagi donant punts, perquè hem destruït un meteorit i li direm que ens doni un punt. Per això tindria que fer una suma entre l'etiqueta de punts que tinc un text i li sumo un punt.
Quan destrueixo un meteorit em donarà un punt. I si el meteorit xoca amb el coet, que vol dir que ens està destruint, està fora, amb el coet, on està el coet? Aquí. Pues si el meteorit xoca amb el coet, aquí el que passarà és que el joc s'acaba. Com que tot això d'aquí fora i tindrem que establir, a veure si mos deixa, li dic que sí. Vale. Si xoca amb el coet, el que tenim que fer és desactivar el rellotge perquè el joc ha acabat, ens han matat. Com que tinc que posar el rellotge habilitat fals. El rellotge habilitat li direm que ara és fals. Ja no està actiu, vol dir que el rellotge es para. I ara sí que actua el notificador, que no l'havíem gastat encara, per avisar de que el joc s'ha acabat. Ha de mostrar, a veure, ha de mostrar l'avís, ha de mostrar aquest avís per dir que el joc, amb un text, haurem de dir game over o has perdut. Has perdut. O game over, com vulguéssiu. Has perdut. I amb això tindria fet este bloc per al meteorit 1. Ara el que han de fer és el mateix, que és duplicar este bloc, el duplico, i tindria que posar tot igual, però canviant meteorit 1 per meteorit 2. Ara aquí canvio meteorit 2, meteorit 2, meteorit 2, meteorit 2. Anem fixant-nos, meteorit 2, perquè les condicions són les mateixes, meteorit 2, el 2, i ja tindríem tot. Ara, el mateix, dupliquem i fem el mateix per al meteorit 3. Meteorit 3, meteorit 3, i amb això, aquí vist que m'havia deixat aquí un, doncs el repasso. Este meteorit 3, meteorit 3, meteorit 3, i ja tindríem. Doncs ara anem a pel meteorit 4. El dupliquem i posem meteorit 4. 4, i ja quasi que tindrem tot el joc fet. Meteorit 4. I ara sembla que ja està, tot que se pot revisar si hi ha alguna errada. Ara falta el meteorit ja l'hem fet, ara falta l'OVNI. Duplico l'últim meteorit, el 4 que acabem de fer, i ara parlem de l'OVNI. L'OVNI, quan toque a terra, aquí el joc s'acaba, perquè vol dir que l'OVNI ha arribat baix. Aleshores tenim que dir que s'ha acabat la partida, com que aquí tindrem que dir que el joc s'acaba. Tenim que posar també el notificador de que has perdut. Aquí tinc que canviar per l'OVNI. Si l'OVNI toca a terra, el rellotge es para i el notificador ens avisa de que han perdut. Ara, si l'OVNI toca la bola 1, aleshores l'OVNI anirà aquí, coordinades X i 0, estarà aquí a la part de dalt, i si toca la bola vol dir que pujarà a la part de dalt i que a més ens donarà un punt. I si toca amb el coet, aleshores vol dir
que ens han matat i aleshores també haurem perdut. Ara seria qüestió de provar que funcione el programa. Anem a veure. És qüestió d'anar aquí, generar l'APK i veure si funciona, instal·lar-lo i jugar. Podem modificar-ho. El joc simplement el que tindrem serà la nau s'anà movent d'esquerra a dreta, podrem anar disparant i hem d'anar destruint meteorits i l'OVNI que no arriba baix. Si l'OVNI arriba al terra o toca el coet, perdrem. Els meteorits, a mesura que féssim 10 punts, aniran apareixent el meteorit 3 i 4 i cada vegada serà més difícil perquè també l'OVNI li han dit també que vagi un poc més de pressa, com que és qüestió de jugar, i a partir d'aquí també se poden posar més nivells, etc. Però amb aquest suposo que tindreu aquí una idea de com es pot programar un joc ja un poquet més elaborat. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ara ho he provat i hi ha que corregir unes petites coses. Aquí el contenidor que teníem, omple el contenidor, han de posar un 10% o un 5% per tindre més espai. Així guanyarem mida. Aquest és un fallo que he trobat del programa i després una altra errada la tenim aquí, en l'últim bloc que hem fet, que tenim que corregir-ho, perquè això són fallos que cal corregir, que aquí tenim que l'OVNI que es moja, perquè si no és el meteorit i aquí també és l'OVNI. Si xoca amb el coet, perquè si no no hi havia manera de matar-ho. Ara ho tenim corregit i ara ja ens funciona. Sempre poden haver algunes errades, però és qüestió de repassar-ho i veure si funciona. Ara és qüestió de repassar si hi ha alguna errada per veure on està el fallo i així té que funcionar el joc. I bueno, jo ho he provat i funciona ara. Com que aquestes són les petites errades que m'havia deixat, però en tot cas deixaré tots aquests codis posats al Classroom. Molt bé, doncs moltes gràcies.